jo crec que noves especialitats no crec que surti, però sí la necessitat de revisar segurament els models de formació segur, és molt possible, és plausible, perquè és veritat que els models de formació eren pensats per un model de metge d'una societat determinada. Si tenim una societat diferent, doncs la professió haurà de demandar que necessitem un perfil de formació i de metges també diferent. Jo dic això, ho aventuro sense saber. Nosaltres no condicionarem el contingut del que diguin els ponents, i dic que anem sense priorismes. Sí que nosaltres hem marcat els 4 grans objectius i per tant sí que hi ha una línia de transmissió. És a dir, nosaltres si diem que necessitem un nou metge, definim aquest metge com ha de ser, estem dient que perquè aquest metge pugui fer aquesta feina necessitem que els models d'organització s'adaptin. És obvi que nosaltres, si estem demanant a la societat i als seus representants que hi hagin canvis, nosaltres hem d'estar disposats a posar sobre la balança què estem disposats a fer per ser garants d'això. I per tant vol dir la formació de pregrau, l'acreditació, la recertificació, són els elements que nosaltres com a col·legi podem oferir, la formació continuada, són els elements que com a col·legis podem oferir a la societat per ser elements de garant de tot aquest canvi que nosaltres volem impulsar.